Benvinguda, benvingut a aquesta introducció al cicle online Viure amb valors ètics. La temàtica dels valors ètics a mi m'interessa des de fa molts anys. He estat fent una pràctica també personal, no? Des de fa anys cultivant el que considero que són valors ètics. I tinc aquestes ganes de poder-ho compartir amb moltes persones, no? Amb el món, perquè crec que el treball amb els valors ètics pot contribuir d'una manera molt important a les persones a poder estar millor amb una mateixa, a poder sentir-te millor, tenir més benestar i felicitat, estar més tranquil amb la teva vida, amb les teves decisions. Crec que tenen una influència cabdal en les relacions i que d'alguna manera estan influint en com ens relacionem, amb quin tipus de relacions establim, amb què permetem i què no permetem en una relació. I tant serveix per una relació d'igual a igual, no? D'amistat, de parella, com amb les relacions que són desiguals, no? Diguem-ne, amb els subordinats, amb els superiors, amb la relació paternofilial, no? O maternofilial. Estic convençuda, no? Que una persona que ha desenvolupat àmpliament, no? Els valors ètics profundament, és una persona sana a molts nivells, especialment a un nivell psicològic i espiritual, i que realment pot fer una aportació al món que marqui la diferència. No? Hem dit a nivell individual, a nivell relacional, però després també a nivell comunitari. No? Com ens relacionem a les comunitats que formem part, no? Ja sigui el veïnatge, com participem de la societat. No? Estiguem on estiguem, perquè per tant participem en la feina, com amb quin tipus de relacions creem, com per exemple en les activitats que fem. No? Tot això té conseqüències, no? En definitiva, en com s'acaba formant la societat i com és la societat. No? Perquè encara que ens sembli una cosa molt allunyada, no? de nosaltres, al final la societat la conformem els individus i les relacions entre aquests individus. Així que una persona, per exemple, que és honesta, que no utilitza les mentides per manipular les persones i només per aconseguir els seus interessos, una persona que no fa això, a mi em sembla que aporta un grau de salut a la comunitat molt major que algú que no té problemes o no és conscient, que diu mitges veritats per aconseguir el que vol, encara que sigui a costa de perjudicar els altres. No? El que he observat, no? I per la meva experiència i també fent una anàlisi, no? És que els valors, i tots els valors, no? Tant si són ètics com si no ho són, en realitat són omnipresents en la nostra vida a cada moment. Tant si en parlem com si no, en realitat, cada pensament, cada paraula, cada acció està impregnada d'uns valors. No? Per suposat que si és una cosa que ens hem qüestionat poc, no? O que ens hem qüestionat però tenim molts punts cecs, no? En algun dels terrenys, no? Doncs en el nostre dia a dia podrem ser més coherents o més incoherents amb aquests valors, especialment amb els que diem que tenim. No? Llavors, clar, quan nosaltres, per exemple, si jo em tracto a mi amb carinyo
o soc tan exigent que em parlo malament internament, això té a veure amb el valor ètic de la bondat amorosa i no ferir. Si jo em tracto malament, doncs aquest valor que segur que estaràs d'acord amb mi que voldries tenir, no? Crec que qui més qui menys vol ser una bona persona, no? D'alguna manera. O ens pensem que som bones persones, però després potser internament m'estic contínuament criticant. Aleshores, jo tinc moltes ganes de fer una proposta en la que puguem reflexionar conjuntament, en la que puguem autoconèixer-nos, descobrir-nos més profundament al voltant d'alguns dels valors ètics que considero més importants i que això, aquest augment de consciència, sempre amb una mirada amable, ens permeti evolucionar i fer créixer aquests aspectes que fan que puguem d'alguna manera desenvolupar els nostres potencials positius com a persones. Jo puc ser una versió de mi mateixa que faci que perjudiqui els altres, o que tot el dia em senti culpable, o que, per exemple, tingui uns objectius clars a on jo vull anar, però no acabi mai de tenir com l'energia o de saber com fer-ho per avançar cap a aquests objectius, no? O puc ser una versió de mi mateixa molt més brillant i potent, en la que tracto bé a la resta de les persones, em tracto bé a mi, puc tenir aquesta generositat, perquè sé quines són les necessitats que tinc i me'n cuido de satisfer-les, i aleshores, com que em sobra, doncs puc tenir aquesta generositat també amb la resta i una persona que puc tenir les idees clares, que puc també poder pensar amb claredat i tenir aquesta honestedat tant amb els altres com amb mi, per conèixer els meus punts forts i també les meves limitacions, per suposat, que tots en tenim. I una persona això que puc ser aquesta versió en la que sé cap a on vull anar i hi vaig. I vaig i no em despisto, o em despisto cada vegada menys, I també una persona equilibrada, que pot tenir espai per exemple, per estar amb la família i pot tenir espai també per descansar i pot tenir espai també per complir els seus somnis i pot tenir espai per fer una aportació a l'àmbit laboral, també per poder cuidar de les amistats, Doncs jo us proposo que anem cap a aquesta versió més sana i que pot contribuir a un món millor. Sona així molt... Però sí, aquest ha sigut el meu motor a la vida, ha sigut aquest, Jo sempre pensava, jo vull aconseguir que hi hagi un món millor, I bé, doncs, m'he anat adonant que el que sí que està a les meves mans és fer la meva part, Sí, avançar jo en el que jo puc. Aleshores, amb la mesura que també he anat tenint aquesta experiència i estic en el camí, doncs també tinc ganes que això pugui ser un camí compartit, si també et ressona aquesta proposta i també tens interès a poder fer aquesta contribució, ja sigui per tu, per les persones que estimes o pel planeta, per tot el món, doncs estarem fent un curs online que serà una vegada al mes. Comencem el 17 d'octubre de 2020, d'aquí poquet,
I anirem tractant, anirem fent, seran 5 tallers i 5 trobades del grup d'autoconeixement. Cada 2 mesos tractarem un valor ètic o una actitud ètica. He posat aquest cognom, no només dic valors, sinó valors ètics, perquè especialment m'interessen aquells valors que contribueixen a una major salut, tant personal com col·lectiva. És a dir, no em serviria un valor que em pot anar bé a mi personalment, però que després el conjunt de la societat pot perjudicar. Posaré un exemple, per exemple, no? Estem en una societat en la que hi ha un valor que impera bastant, que és el de la competitivitat. I bé, a vegades sentim moltes bondats de la competitivitat. I jo et proposo que ara puguem conjuntament reflexionar sobre aquest valor de la competitivitat. No? Què comporta tenir aquesta actitud competitiva? Què comporta? I observa si el que se t'acudeix que comporta et sembla saludable per la persona i per la resta. Et deixo uns moments. Jo també hi penso. A mi se m'acut, doncs la competitivitat té una vessant molt motivador, no? Si jo soc competitiva, vull anar a més, no? I això, doncs, pot tenir un component saludable si doncs vull millorar, no? Aquest impuls, aquesta motivació, no?, per millorar, doncs podria ser saludable. I alhora penso, què es mou quan hi ha competitivitat, no? Perquè competir vol dir comparar-se i vol dir qui està per sobre i qui està per sota, no? Qui és millor, qui és pitjor. I això ja no em sembla tan saludable. Especialment, no?, si pot ser una excusa per degradar l'altre que està per sota, no? Si és una excusa perquè qui està per sobre té més drets o més privilegis. No ho sé, em sembla que això no contribueix, no?, a la salut com a societat, a la salut comunitària. Així doncs, ser competitiu em fa millor persona? Doncs jo diria que en sentit ampli no. Per suposat que no és una cosa blanc i negre, no? I ja hem vist que té aspectes que poden ser saludables. Inclús hi ha un moment que la competitivitat a mi em pot treure d'un forat i tirar endavant i ajudar molt, no? Però no diria que fos un valor ètic que recomanaria a tothom de cultivar, sincerament. Tu què en penses? Així doncs, jo he agafat una classificació dels valors ètics, que és molt àmplia, que també és la que practico i que em sembla que hi cap totes aquelles actituds que són positives, no? Que són positives tant per qui les practica com per qui està al voltant, no? I està classificat amb 5 actituds ètiques i cada una té la seva, té 2 vessants, no? El que proposa que fomentis i el que proposa que deixis de fer, no? I els 5 valors ètics són la bondat amorosa i no ferir,
no? És a dir, proposa que cultivem la nostra part bondadosa i amable i deixem de cultivar i deixem de ferir, no? Els altres i a nosaltres. La segona virtut, també li podem dir, és la generositat i no robar. Després tenim la honestedat i no mentir. El quart valor ètic és la constància, que seria com la constància en l'objectiu i l'esforç, i no peresa, no mandra. I l'últim valor ètic és la moderació i no excessos, que seria una mica el que ens harmonitza la resta, no? El que posa pau entre el conjunt. Sí. Molt bé. Així doncs, deia, no?, que en cada acció del nostre dia a dia, no?, tant una acció externa que es veu com amb les internes que no es veuen, estan impregnats dels valors que tenim, no? Llavors, què passaria si podem fer un acte conscient i deliberat de millorar aquests valors ètics i especialment millorar la nostra coherència respecte d'aquests valors ètics, no? Jo el que he observat també en els meus anys d'experiència, no?, treballant a teràpia, no?, amb persones, la meva pròpia experiència i també amb els grups, és que les persones que són més sanes, que tenen un grau d'evolució psicològica, emocional, espiritual, no?, són persones que tenen i exerceixen aquests valors ètics. No? Llavors, què et sembla si ens hi posem, no? Vaig a fer una proposta ara concreta, que puguem fer un petit exercici. I així també pots veure una de les maneres, no?, en les que també estarem treballant durant aquest cicle online de Viure amb valors ètics. I et proposo una petita visualització. Aleshores, pots posar-te còmode, tanca els teus ulls. Observa per un moment la respiració. Deixa que la respiració respiri per si sola. No intentis canviar-la, només observa-la amb curiositat. Pren consciència de la diferència entre observar com és la respiració i jutjar com és la respiració. T'adones de la diferència? Es tracta de prendre consciència a cada moment. Quines sensacions puc notar a cada inspiració i a cada expiració? I ara et proposo que t'imaginis a tu mateixa, a tu mateix, en una versió millorada,
Imagina que ja has fet tot aquest curs de viure amb valors ètics, has estat practicant i t'has adonat d'alguns punts cecs que tenies, d'algunes coses que ja te n'adonaves, has pogut començar a fer canvis, no? I que ja ets una persona doncs, que en les teves accions, en la teva manera de parlar, en el teu pensament, no? El teu diàleg intern, doncs ets una persona més bondadosa, més amable amb els altres i amb tu. Ets una persona més generosa amb tu i amb els altres. Pots tenir un grau d'honestedat més gran amb tu i amb els altres. Tens, doncs, la capacitat per avançar, per tenir constància i avançar cap a on vols anar. I també doncs has deixat anar algunes enganxes que tenies o algunes addiccions, no? Ja no només addiccions més tradicionals, com pot ser fumar, no? O menjar més del compte, no? Sinó també doncs pots deixar enrere addiccions a criticar, addicció a veure televisió escombraria o a estar a les xarxes socials més del que realment és saludable per tu, no? I que d'alguna manera ets una persona que tens més moderació, que pots combinar, no, en el teu dia a dia com els diferents aspectes i àmbits de la teva vida, no? Tens espais per estar activa, per descansar, etc. Et convido a que et visualitzis com és la teva vida si tot això ho has desenvolupat una mica més de com està en aquests moments, en el teu cas. Com seria la teva vida quan et despertes al matí? És diferent? Seria diferent? Seria diferent el primer que faries en el teu dia? Com seria el teu diàleg intern? Et diries les mateixes coses? Fes-te com una idea clara de com et parlaries, què et diries, no? Pots com fins i tot escoltar aquestes paraules. Notar la sensació que tindries quan et parles d'aquesta altra manera, no? Veure quina cara faries, no? Com et sentiries si et parlessis així? I segueix explorant com seria la teva quotidianitat, com serien les relacions amb les persones que tens més a prop. Com t'expressaries amb els altres? Com tractaries també les persones que no coneixes? Imagina, no?, com és entrar a l'autobús i
encara que el conductor pugui fer mala cara, dir-li bon dia, amb un somriure. Com podria canviar la teva vida i també la vida de les persones al teu voltant? T'ho imagines? Imagina com et sentiries, com influiria en la teva autoestima, per exemple. Adonar-te que pots contribuir així amb les persones que tens al voltant. Pots contribuir a una societat millor. Jo només de pensar-ho em sento molt bé. No sé tu. Molt bé. Doncs, mica en mica, pots sortir d'aquesta visualització. Pots anar obrint els ulls. Com ha anat? Espero que t'hagi inspirat, que hagis pogut tenir com una mica una espurna, no?, de com podria ser si jo avanço cap aquí, no? Doncs si t'agradaria avançar cap aquí, et proposo que ho fem des del compartir, des de la col·laboració, en aquesta proposta de formació del cicle online Viure amb valors ètics. Pots fer, si vols, només un taller. Et convido a que t'inscriguis al primer taller que farem el 17 d'octubre, que és sobre la bondat amorosa i no ferir. I així també doncs pots veure si et serveix, si és una cosa útil. La idea, la meva proposta és que sí, farem algunes parts de reflexió, alguna part teòrica, però serà bàsicament uns tallers i tot el curs serà força experiencial. Farem exercicis per poder reflexionar internament, per poder descobrir internament en quin punt estem, no?, d'un valor ètic, què ens agradaria millorar, en quins aspectes ja estem, doncs, certament, no?, sent força bondadosos, per exemple, i també poder-ho reconèixer, això. I eines pràctiques no només per l'autodescobriment, sinó també per, en el dia a dia, poder generar canvis, no? Ja una mica t'he explicat, no?, que el que a mi m'apassiona és poder contribuir a l'evolució de les persones i que si cadascú, no, fem un pas més, és com quan diferent podrem crear les coses, no? Així que això, et pots apuntar per començar a un taller. Si ho tens clar, apunta't a tot el cicle. Clar que sí, jo tinc moltes ganes de poder-lo compartir amb un bon grup. Ho farem a través de la plataforma online de Zoom. Ens permet, doncs, és senzilla, vosaltres us hi podeu registrar de forma gratuïta, ens permetrà treballar en grup i veure'ns, no? Si ho fas amb l'ordinador ens podrem veure tot el grup. I després també hi ha la possibilitat de fer aules virtuals més petites i així també per alguns exercicis, no?, que fem, que potser es puguin comentar entre dos o entre tres, també farem aquests tipus d'exercicis, utilitzarem la meditació, utilitzarem eines segurament d'expressió creativa, de visualització, no? També la nostra capacitat també de reflexió, no?, per
per poder seguir avançant i això, fer-nos una millor versió de nosaltres mateixos. Així que espero que t'engresqui aquesta proposta, que tinguis ganes de participar-hi, tantes com les ganes que tinc jo de poder guiar aquest grup i ens veiem ben aviat. Que vagi molt bé. Una abraçada.